Aquest proper diumenge, el dia 13, tornem a tenir la nova fira, la 23a edició de la fira de Sant Josep. Per nosaltres és important, és la fira tèxtil de Sant Josep. Per nosaltres és una fira important i està molt consolidada i pensem doncs, que ja són de les fires històriques de la comarca. Sant Jaume té molta tradició industrial amb el tema del sector tèxtil. De fet, som municipi una mica gràcies amb aquest fet, amb aquesta circumstància històrica, no? Perquè antigament, a finals del segle XIX, formàvem part del municipi de Montagut, ens en deien Palau de Montagut, però arran doncs, de la indústria tèxtil i de la riquesa econòmica que va comportar això i la multiplicació de població del nostre municipi, ens vam desconnectar del municipi de Montagut i vam formar part d'un nou municipi de la comarca amb el nom doncs, de Sant Jaume de Llierca, que vol dir que estem molt lligats a la part del sector tèxtil. La nostra intenció és, evidentment, anar consolidant els diferents actes amb nous actes i per això com a Ajuntament doncs, aquest any hi hem destinat més partida pressupostària perquè doncs, no sigui excusa el recurs econòmic en aquest sentit doncs, que deixem de fer una fira important, no? Perquè nosaltres hi apostem amb els actes culturals i lúdics i amb la fira. Farem la 10a edició de la trobada de puntaires, és una trobada molt important de referència a nivell de província. Enguany hi haurà unes 170 puntaires que faran una demostració durant el matí de tot el seu treball i tot l'interès i tot el que comporta doncs, aquesta activitat lúdica. No? Venen puntaires d'arreu de la província, que això és important, i ja som referent al municipi, Sant Jaume és referent a nivell de província doncs, aquesta trobada de puntaires. També venen puntaires de Barcelona, de l'àrea de Barcelona, de la província de Barcelona, i estem molt contents que cada any ens vingui una representació de la Catalunya Nord, del Vallespí, i ens venen puntaires de la població de Ceret i d'altres costats, no? D'altres pobles del Vallespí. Una altra de les activitats que irem seguint enguany també serà un concurs i una exposició de patchwork aquí al propi Ajuntament, i aquest any és la 10a edició d'aquesta exposició. Farem lligat amb el patchwork doncs, un taller de patchwork i macramé per totes les edats i la fira d'artesania i comercial que són les parades lligades amb el món de l'artesania i també del sector alimentari i comercial que estaran repartits per tots els carrers del poble. De moment tenim unes 40 parades doncs, ja apuntades, que juntament amb les 10 parades de les puntaires, que només porten articles relacionats amb el tema del puntillisme, de les puntaires, doncs fa que ja tinguem més de 50 parades a la fira. No? Això vol dir que ja és una dada important i doncs, que per nosaltres, per la nostra part, doncs estem molt contents de que hi hagi aquesta massificació, aquesta quantitat tan important d'artesans doncs, que pensin en la nostra fira. No? Doncs se'ns va acudir la idea de decorar els balcons i aparadors del nostre poble amb articles fets de patchwork, com podeu veure aquí a la taula que ens acompanyen, i de puntes de coixí, i així hem convidat a tots els veïns del poble de que si tenen algun element fet a mà per ells, doncs que el puguin exposar en els balcons i en els aparadors de les botigues i la farmàcia, la llibreria, doncs podreu veure elements fets de patchwork, i això doncs, donarà un altre caire més atractiu doncs, per venir a visitar els visitants que vinguin diumenge. No? Després també hi haurà una de les coses importants també que hem contractat aquest any, és des del Gremi Artesà Tèxtil de Catalunya, que és un per primer cop, doncs ens venen a fer una demostració de dos telers. Ells vindran amb dos telers de diferent producció, i els visitants doncs, podran veure les diferents maneres de fer les teles.
És una activitat que per primer any es fa i gràcies al Gremi Artesà Tèxtil de Catalunya. Després també dintre dels tallers, a part del patchwork i de macramé, hi haurà el de pintat sobre seda, també a través del gremi. Per continuar també l'atractiu de la festa, hi haurà una exposició de cotxes antics a càrrec de motor antic La Garrotxa, el dematí de 10 a 9:45 fins allà a les 12. Després hi haurà, pels carrers hi haurà l'animació dels marrinxos, timbalers, i també anirà, els carrers estaran animats per Teatre Llumí, i de 12 a 12:45 faran l'obra de teatre davant del Centre Cívic. Com cada any és una de les activitats esperades també per tot el públic. Pels més petits també tenim activitats inflables gratuïts i ponis. Aquestes dues activitats són gratuïtes pels nens. I llavors, durant tot el dematí, hi haurà esmorzars al Centre Cívic i també la rossada popular que es farà al Centre Cívic, que organitza conjuntament l'AMPA i les Puntaires. A la tarda, 16:45, hi haurà sardanes a la plaça del Centre Cívic i per acabar el ball, com cada diumenge, de 6 a 9 del vespre. Bueno, jo vull dir que la trobada la fem ara últims anys dins el Centre Cívic, perquè per la por de que plogui, doncs aquest any ho hem limitat a 200 puntaires perquè hi quedin bé i la gent pugui passar a mirar-ho bé. Havíem arribat a ser 600 puntaires a la plaça, però clar, si hi ha l'imprevist que plogui, doncs molt malament, i així amb poca gent doncs poden estar a supluig i cap problema.